clar, tenia moltes bodes i tenia sobretot bodes. Sí, sobretot bodes. Als barris sobretot bodes, sí. I també feia vestits per la gent, perquè la fulaneta que va, home, Anita, va, fes-m'ho i tal, però es dedicava més a l'altre tipus de gent. Clar, és perquè és la que podia pagar una mica més. Però no gaire, perquè és el que deia, la meva mare, pobra dona... Va ser pobra tota la vida. La meva mare, pobra dona, va morir pobra. Igual que jo, No, el que passa és que la meva mare va tindre més sort, perquè, més sort, no sé com dir-li, quan la meva germana es va posar per compte seva, doncs la va agafar com a modista, talladora i tal. I el que deia dels autònoms, en aquests moments ella ja se'ls podia pagar els autònoms i va anar a donar-se d'alta i li van dir, no sé com va ser, que la meva mare va dir que ja feia temps que treballava i aleshores li van fer pagar tot lo atreçat. Molt bé, la meva mare d'acord en pagar tot lo atreçat i quan es va jubilar li van dir que allò no li servia. Què li sembla? Ah, veus? Doncs mira, estic contenta de no haver-ho fet. Sí, i tant. Li va servir a partir del moment que es va donar d'alta, no els atrasos. Els atrasos, per exemple, es va donar... No sé com va anar. Bueno, no, sí, no li va servir, no li va servir de res. Li va servir perquè ell havia treballat en una altra empresa que l'havia assegurat i entre el segur d'un i els autònoms d'ella va poder cobrar la jubilació. Bueno, perquè jo hagués pogut cobrar també si m'haguessin donat les empreses aquestes que he treballat d'alta, però perquè vaig buscar els papers i tenia un paper amb el que m'havien donat d'alta i vaig anar a veure... Sí, podia fer. Bueno, que a més tenia un amic que era el jefe de la Seguretat Social d'això, i de la meva companyia, que es deia la companyia de l'aigua, no sé què, els modistes eren del ram de l'aigua. Éreu del ram de l'aigua, les modistes. Sí, les modistes, sí. I m'ho va estar mirant i diu, no t'han pagat ni un sol dia, o sigui que no podem fer res. Diu, només que et haguessin pagat un mes, podríem arreglar-te una ajuda. Una marronada. Sí, però no res. Abans, de totes formes, parlo de... Sí, de fa 40 i 50 anys. Sí, el meu marit va obrir un taller de fusteria i els primers... tot legal i tot el que vulgui, però en aquell moment no era obligatori fer-se autònom. Els treballadors sí, per descomptat, que des del primer moment que entraven al taller es tenia que assegurar, però ell no. Però em sembla que cap a l'any 62 o 63 ja va ser obligatori. Ja va ser, i a partir de llavors, per això dic que la meva mare abans... Sí, no va... Sí. Era una cosa tremenda això, que no t'asseguressin, però bueno, jo tampoc no hi he assegurat a les meves noies. Però elles estaven conformes. Jo vaig tindre la sort d'entrar en una empresa que em va assegurar des del primer dia, i molt ben assegurada. El teu marit has dit, no? Que era de fusteria? Sí. De quina fusteria? Però d'aquí de Barcelona o de...? De Barcelona, era de Barcelona. No, és que el meu pare, també ho tinc que dir això, dels millors embarnissadors que han hagut a... Embarnissadors? Sí. Feia mobles també, però embardissar era boníssim. I com es deia? Bueno, el meu pare ja tindria quasi 100 anys. Bueno, és que... El meu pare treballava a la Llopis, les sentit anomenar. La Llopis era la que tenia aquí la millor casa de mobles que es feien a Barcelona i tot, No. Mira, quan jo era nena, el primer cotxe que vaig veure a la Torrassa era de la Llopis. No, d'ella. Ell era el que treballava, però d'ella, de la seva dona. On estava situat? Al carrer Rosselló. Hi ha un carrer amb el nom d'ells. Carrer Rosselló, l'Hospitalet, aquí a la Torrassa. Aquí a la Torrassa. Hi ha el passatge de Llopis, que està, perquè havien sigut molt importants aquí. I el Quincoces, tu no l'has sentit anomenar, era d'allà per Ribalmes, i el meu pare el requeria moltes vegades. Quincoces, sí, a les Lampades. No, mobles. Sí. Al carrer Balmes a dalt, quasi bé de tot. Sí. Tocant a Diagonal. El meu pare el requeria perquè era molt bon embarnissador. Tampoc no guanyava molts diners. Hi ha un embarnissador que es fa de carrera, perquè són els restauradors que diuen. Sí, li diuen restauradors. Sí, però el meu pare era un restaurador perfecte, perquè jo l'havia vist agafar un moble com aquest, que estigués vell, deixar-lo blanc i després deixar-lo nou.
Sí. i brillant. Sí, el talent de... A base de Nosaltres estàvem agremiats perquè també en aquella època era obligació i ja quan es va morir el meu marit i es va quedar el treballador, els treballadors treballaven molt bé fins al punt que el gremi li va dir si volia ensenyar l'ofici a la gent. Això que feia la Generalitat, que fa la Generalitat. Sí, ho feia. Jo tenia un amic que era guixaire i ho va fer-ho. I el meu treballador va dir, no, porque yo no sé, porque yo no me atrevo. Y yo, pero Blanco, si lo haces, si tot ho feia ell, o sigui que ell no va voler. O sigui que nosaltres treballàvem molt bé també, però el que dèiem, no vam guanyar ni un dur. Bueno, aquesta casa era important, la del Llopis, però el meu pare tampoc va poder que la meva mare cobrar la Gaudés, perquè tampoc l'havien tingut a ratos o no l'havien pagat. El meu pare tampoc no va cobrar la jubilació. El meu pare perquè es va morir als 61 anys, però la meva mare no va poder cobrar la Gaudés. No el tenien assegurat, els Llopis? Sí, però van deixar de pagar coses, lius. No, que a l'hora de la veritat... Si l'haguessin tingut assegurat, el que ells no haguessin pagat no volia dir res. No. Sí que el tenien assegurat i sí que havien pagat alguna cosa, però al final no van pagar. I aquest final no es cobra. Perquè allò, home... El meu pare no va cobrar, ell estava assegurat segur. Hi havia ja una cosa, que no sé com es diu dels treballadors, que si no pagues, no pots pagar, l'empresa no pot pagar, cobren a través d'això. Però això és quan una empresa plega. No plega, no perquè, no té que veure, quan una empresa fa suspensió de pagos, llavors del fons de garantia és quan se cobra, però no té que veure amb la jubilació, No, jo el meu pare era un cas clar, havia estat assegurat perquè van trobar papers, quan va morir el meu pare, que estava assegurat, però els últims anys no. I llavors aquí no li va valer res. I aquí és que passa, que encara continua passant ara. No, aquest cas no l'he viscut, perquè nosaltres ho hem pagat tot. Fins al final? Sí, clar. Perquè si no cobren, ara em matarien. Actualment. Però jo vaig tenir una època molt dolenta que no podia pagar la Seguretat Social. I anava pagant, cada mes anava pagant, no sé, 1.000 euros, 200 pessetes o el que fos. I jo estava superamoïnada i la gent d'allà em va dir no t'amoïnis perquè ells, el que tu no paguis no vol dir que no cobrin. Ells cobraran del fons del que sigui, però cobraran del fons de la garantia. Però perdona, actualment encara és igual ho vam poder-ho fer bé. Que si tu no pagues els últims anys ho cobres, Jo li parlo sobre els anys. Perquè el meu germà, que està a Madrid vivint, va deixar de treballar, la feina era seva, però va deixar de treballar i devia tindre 50 i escaig d'anys. Ha tingut que estar pagant fins ara que s'ha jubilat sense treballar, perquè si no, no cobrava. Deuria cobrar la part proporcional. No, si tu no pagues els últims anys, tu no cobres res. No, la veritat és que... L'ajuda, potser aquesta de 400 euros, sí, però res més. No pots cobrar la jubilació. Si tu no pagues els últims anys, no cobres la jubilació. Això està claríssim perquè ho tinc a la família.